We have completed our terrain relative navigation. Current speed is about 30 meters per second, altitude of about 300 meters off the surface of Mars. Sam, Sam, què? Com estàs? Què? Està guai, eh? Estàs mirant lo de la Perseverance? Ja, pràcticament, pràcticament, tia. Ostres, això. Ostres, això, 7 minuts, queden... Ai, queden segons, tia. Aviam què... Mira. Que guai. És impressionant que es pugui connectar amb la Persevera. Jo flipo amb això, tio. Ai, estic supernerviós. Mira que el 2012 vaig haver de cobrir el Curiosity, en el seu moment, i era la mateixa operació, però és que aquesta... Ara, espera, Sam. Ara comença la part xunga. Això és lo delicat, no? És heavy, tio. És que estem veient Mart, és que estic flipant. Touchdown confirmed. Perseverance safely on the surface of Mars. Sí, tia, molt bé. Molt bé. Ostres, que guai, no? És al·lucinant. El que som capaços de fer és... Anem de fer un programa. Bona tarda, sóc Lluís Quevedo. El rover Perseverance serà el cinquè vehicle que recorrerà els terrenys del planeta vermell, després del Sojourner, l'Spirit, l'Opportunity i el Curiosity. Perseverance té com a destinació un cràter, el G0, amb un interessantíssim hàbitat d'uns 50 quilòmetres de diàmetre, amb una estructura similar al delta d'un riu que pogués haver-se format per l'ompliment i desbordament d'un llac en el passat remot del nostre planeta veí. Un lloc on d'haver-hi hagut vida al planeta en algun moment del seu passat, o potser inclús ara, n'hauríem de poder trobar restes. Les trobem o no, l'exitós aterrament del Perseverance ha estat un moment per celebrar les millors coses que els humans podem aconseguir, també, inclús, o sobretot, després del col·lapse. Benvinguts. Molt bona tarda, Martí Francàs, com estàs? Què tal? Bona tarda, com estàs? Molt bé. Miquel Sureda tenim amb nosaltres a l'estudi. Ell és físic, doctor en enginyeria aeroespacial, professor i investigador de la Universitat Politècnica de Catalunya. Benvingut. Moltes gràcies. I també per telèfon tenim el Juan Insúa, que és director del CCCB Lab i comissari de l'exposició sobre Mart, que engega el dia 25 d'aquest mes. Benvingut. Hola, buenos días. Vull començar per fer-vos una pregunta a tots tres. Ara ja han passat uns pocs dies, però com vau viure la... No sé si el terme és correcte en català encara o no. L'amartissatge, no? L'aterrament d'aquest Perseverance a Mart. El veu veure en directe? Començo per tu, Miquel. Doncs jo vaig tenir el plaer d'estar fent una retransmissió en directe precisament des del CCCB, i allà, de fet, vaig trobar-me amb el Juan, perquè va ser, diguem, el tret de sortida d'aquesta exposició que s'inaugura d'aquí un parell de dies, i doncs vaig estar, de fet, organitzant això durant bastants dies, i vam estar seguint el directe de la NASA amb diversos experts, i bueno, va ser molt emocionant. Encara ara me'n recordo així amb una mica de pell de gallina, i sobretot a part de lo emocionant que va ser el fet en si, el que va ser molt maco és veure l'acollida que va tenir la iniciativa. Vam tenir moltíssimes visualitzacions, moltíssima família, moltíssims amics meus i coneguts que no els interessa especialment la ciència, em van després contactar dient que s'havien emocionat. Així que bueno, vam ser capaços de transmetre una mica molts m'han dit que jo sóc un friqui de l'espai, i molts m'han dit durant unes hores tots vam ser tots una mica friquis de l'espai. Juan, per què us plantegeu fer una cosa així al CCCB? Bueno, yo creo que entronca con una línea de reflexión que hace bastante tiempo que tenemos en los últimos años y que tiene que ver con una reflexión de fondo sobre lo que está sucediendo a nivel global, es decir, cambio climático, precisamente. Bueno, lo curioso es que el título de vuestro programa, Después del Colapso, tronca también con una exposición que se hizo aquí llamada Después del Fin del Mundo, ¿no? Estamos en un momento, creo, decisivo por dos o tres razones básicas. Una, porque tenemos la espada de Damocles del cambio climático, y al mismo tiempo, curiosamente, como gran paradoja de lo que es la especie humana, digamos,
una serie de contradicciones muy, muy intensas. Estamos comenzando, creo, quizás sea un poco exagerado decirlo, pero creo que estamos comenzando. Bueno, somos los primitivos de una civilización desconocida y en ese sentido estamos comenzando a pensar en términos interplanetarios. Por lo tanto, hay esa paradoja, ¿no? Tenemos un planeta herido, gravemente enfermo por una pésima gestión de la especie humana, y por otro lado, la especie humana, como símbolo, digamos, de lo que sería... Hoy leía precisamente una cita de la exposición que ya había olvidado, que decía que la ciencia, lo decía Carl Sagan, la ciencia es una empresa colectiva, una gran cooperativa a través de las generaciones. Me parece una definición maravillosa del trabajo colectivo de la ciencia a través de las generaciones. Y lo de la hazaña del Perseverance es esa, y nos lleva a preguntarnos cómo es posible que de pronto nos podamos entender y hacer cosas tan maravillosas como esas, y estemos haciendo una gestión tan mala del planeta. Sí, crec que hi haurà espai al llarg del programa per parlar de tot això, perquè hi ha alguns punts essencials que es toquen a aquesta exposició que començarà aquest mes al CCCB. Et preguntarem per això. Em ve a la ment, pel que dius, allò de lo dionisíaco i lo apolíneo, no? de l'espècie humana. No? En un moment donat tenim la gestió de la pandèmia, la gestió del canvi climàtic i aquesta fita enginyeril, científica, meravellosa, que és l'aterrament del Perseverance. Val la pena dir, però, que els dies previs, ara tot és Perseverance, però aquest febrer ha estat un febrer marcià, perquè no ha estat una ni dues, sinó tres missions, les que han arribat al planeta veí. I em sembla que en podia haver arribat una més, però bé, no ha pogut ser. Qui en sap d'això és el Martí, perquè per conèixer-les millor ha parlat amb en Jorge Pla García, que és investigador del Centro de Astrobiología del CSIC INTA, i un dels científics espanyols que participa en aquesta missió, oi, Martí? Sí, efectivament, i a partir de la xerrada que vam tenir ell, també amb l'astrofísic i divulgador Joan Anton Català, volíem explicar sobretot quines activitats durà a terme sobre el terreny el rover Perseverance de la missió de la NASA i, a més, doncs, explicar-vos amb una mica més de detall què hi han vingut a fer la missió xinesa i la dels Emirats Àrabs. Aquest dijous va aterrar amb èxit a la superfície de Mart l'Atlas II, el coet que transporta el nou rover que la NASA ha de posar a treballar sobre la superfície del planeta i un petit dron anomenat Ingenuity que servirà de prova pilot per veure el comportament d'un artefacte volador al planeta. Aquesta és la tercera de les missions que han arribat a Mart al llarg de les últimes setmanes. La primera en arribar va ser la sonda Hope de l'Agència Espacial dels Emirats Àrabs. Orbitarà el planeta per estudiar la seva atmosfera. Ens ho explica el doctor en astrofísica i investigador en ciències planetàries, Jorge Pla García. Hope es un orbitador, un robot que se ha situado en órbita marciana y que lo que va a estudiar es principalmente la atmósfera. Va a intentar estudiar cómo se está perdiendo la atmósfera de Marte al espacio, en concreto el hidrógeno y el oxígeno, y va a estudiar también pues la variabilidad del clima a lo largo de las estaciones. La segona en arribar ha estat la missió xinesa Tianwen-1, que orbitarà a Mart uns mesos i després farà aterrar una nau amb un rover que ha d'estudiar el subsol de Mart. Es un orbitador que a los pocos meses de entrar en la órbita marciana va a desplegar un aterrizador que una vez que se pose en suelo marciano va a permitir que un rover descienda a través de sus rampas. Un rover que pesa unos 240 kilos, que está equipado con instrumentación para estudiar la geología local, tiene una estación meteorológica y su objetivo principal es estudiar el subsuelo, encontrar las reservas de hielo de agua. La tercera en arribar ha estat la missió de la NASA, que desplegarà dos robots, el rover Perseverance, que entre d'altres funcions cercarà rastres de vida en el planeta, i un dron, l'Ingenuity, que serà el primer vehicle volador en moure's pel planeta i és més aviat un primer test per provar la tecnologia. Fernando Avilleira, director de disseny de missió i navegació del projecte Mars 2020, ens explica amb què està equipat aquest rover i quins resultats
esperen obtenir de les seves investigacions. Que también llevamos instrumentos que nos van a permitir caracterizar el clima de Marte. De hecho, el instrumento MIDA, que es un instrumento español, pues tomará medidas de la temperatura, del viento, de la presión atmosférica. Y bueno, esto nos va a permitir pues hacer modelos que van a poder ser utilizados para futuras misiones y en particular para prepararnos para futuras misiones tripuladas a Marte. Pues de hecho, llevamos otro instrumento que se llama MOXIE, que va a tomar lo que es el carbono, el dióxido de carbono de la atmósfera y va a generar oxígeno a partir del mismo. Y esto es algo fundamental para misiones tripuladas al planeta rojo en un futuro. Aquestes arribades tan seguides tenen una raó de ser, i és que en aquests moments estem en un període en què la Terra i Mart estan prou a prop. Cada 26 mesos la distància entre els dos planetes es cobreix en 7 mesos de viatge. Per aquesta raó, les agències espacials aprofiten aquesta finestra per llançar les seves missions. Ens ho explica el doctor en astrofísica i investigador en ciències planetàries, Jorge Pla García. Es una vez cada 26 meses en los que las órbitas de Marte y de la Tierra pues están relativamente más cerca. El planeta está lejos, son una distancia media de 225 millones de kilómetros, pero hay, como te comento, momentos de las órbitas en los que se acercan los planetas y se aprovecha para lanzar las misiones. I aprofitant aquesta finestra, doncs, efectivament, tres agències han enviat les seves missions al planeta vermell. La de la NASA, però, és l'única que ha aterrat a la superfície de Mart. I com que no es pot controlar directament des de la Terra l'aterratge, s'ha hagut de dissenyar un sistema perquè la nau pugui escollir a través d'una intel·ligència artificial on aterrarà. Ens ho explica en Fernando Villeira, director de disseny de missió i navegació d'aquest projecte. La nave lleva pues un mapa a bordo que hemos cargado del lugar de aterrizaje, es un mapa de unos 50 kilómetros por 50 kilómetros, y entonces durante el descenso las cámaras de la nave pues van a tomar imágenes de la superficie y las van a comparar con el mapa que lleva a bordo para localizar con mucha exactitud cuál es la posición de la nave en su momento. Debido a la gran distancia entre Marte y la Tierra, nosotros no podemos controlar el vehículo en tiempo real, y entonces el vehículo de forma totalmente autónoma decidirá, basado en ese mapa, dónde está y qué lugares dentro del interior del cráter Jezero pues son seguros para aterrizar. Amb la nau aterrada es desplegaran el rover i el dron que porta per poder començar a treballar en la recollida de mostres del Perseverance i les proves de vol amb l'Ingenuity. En principi ja ho tindríem tot, no? Amb tot desplegat només falta rebre la informació i seguir investigant a partir d'aquesta nova informació. Però resulta que aquesta missió té una segona part. Cal que les mostres recollides pel Perseverance tornin a la Terra. Per evitar qualsevol error o conclusió precipitada, caldrà que les mostres recollides del Perseverance puguin tornar per trobar rastres de vida del passat i, bàsicament, ser analitzades aquí, amb tota la tecnologia possible. Ens ho explica Fernando Avilleira. Tendríamos a lo mejor indicaciones de que hemos encontrado pues indicios de vida pasada en Marte, pero no sería suficiente, ¿no? Necesitamos esas pruebas irrefutables que solamente podríamos conseguir pues analizando estas muestras aquí en la Tierra pues con los laboratorios de alta vanguardia que tenemos a nuestra disposición. Amb l'arribada del Perseverance a Mart comença una fase d'una missió que ha de portar per primer cop a la història mostres de regolit marcià a casa nostra. Que interessant. Hi ha com a mínim dues coses que em semblen molt potents d'aquest reportatge. Una és el pensar, que potser perquè no es porta bé amb la cultura local, que els investigadors, en aquest cas del CAP, però també de la Politècnica de Catalunya, no, hi participen en aquests instruments, i de fet han participat en diversos instruments, no? En tres de les estacions, les tres estacions meteorològiques que hi ha ara mateix al planeta vermell, tenen tecnologia espanyola, en aquest cas, i això ens fa una potència en exploració planetària. Miquel, què en penses? Sí, de fet és una fita superimportant, i de fet amb aquestes tres estacions meteorològiques que estan controlades des del CAP, des del lloc on treballa el Jorge Pla, doncs es pot realment començar a fer un petit mapeig de diferents posicions del planeta, com això ens determina, podem anar tenint informació sobre com és el clima. Per tant, de sobte aquí doncs tenim aquesta informació i evidentment la fem pública, però gestionarà des d'aquí. I clar, la pregunta de si podem considerar-nos una potència a nivell de l'exploració espacial, jo faria una distinció. Nosaltres, en Espanya com a Catalunya, els centres de recerca, les universitats, són molt bons en fer ciència,
Vale? Tenim moltíssims centres de recerca, moltíssimes universitats, moltíssims grups d'investigació que estan treballant amb dades de l'espai o que estan desenvolupant instruments que aniran en missions, i potser no som tan bons, tot i que també també fem missions, però potser no som tan tenim tanta excel·lència en liderar missions, no? Una cosa és, tu vols enviar, per exemple, en el cas del rover és molt clar, hi ha gent que s'ha dedicat a dissenyar aquest rover, a dissenyar la trajectòria que tindrà, a veure com aterrarà, no? És un treball més com d'enginyeria, i després hi ha gent que s'ha dedicat a veure què hi posarem en aquest rover perquè pugui fer la ciència, no? Quins són els instruments científics que tindran. Nosaltres, diguem, som més bons en la part dels instruments científics, fer els instruments científics per després fer ciència, i jo crec que ara estem guanyant posicions en aquesta primera part, que és treballar realment com a investigadors principals en dissenyar missions per nosaltres mateixos. Jo una cosa que em plantejo, a darrere del CAP, del Centre d'Astrobiologia, hi ha la visió i l'esforç d'una persona, no? Del Juan Pérez Mercader, que és un acadèmic espanyol que ha fet carrera als Estats Units, que ara mateix està a Harvard, emèrit, no? Però que és un tio que tenia molt clar, no? el que volia fer, i de fet és el responsable d'aquesta col·laboració íntima amb la NASA, etcètera, etcètera. És aquest un instrument... potser la pregunta me'n vaig molt lluny, però és que li vull llançar una pregunta al Juan, que és, amb coses així podem començar a canviar o a expandir una cultura, en aquest cas la cultura científica a Espanya? A ver, yo creo que la cuestión de la cultura científica es un tema bastante complejo. O sea, no sé, yo siempre trabajé de forma intuitiva y luego de manera más consciente y racional en un horizonte de lo que Persis Snow llamaba la tercera cultura, es decir, es el sueño de que las ciencias duras y las ciencias humanas se entiendan. A la hora de la verdad, por los niveles de especialización de unas y otras, sobre todo de las ciencias duras, el puente no está construido todavía, o en todo caso es función de la cultura, de lo que se llama cultura, aunque cultura es todo, obviamente, de seguir creando ese tipo de puentes. Yo creo que lo realmente apasionante, siempre fui, digamos, un lector amateur de ciencia, es que no entiendo por qué no se comprende que la ciencia es fascinante, es asombrosa, es apasionante, y creo que precisamente, y en eso estoy realmente muy satisfecho, y una de las cosas que he aprendido con este proyecto es que los científicos, y en general también los científicos jóvenes como Miquel Sureda o Guillem Anglada, son abiertos, generosos, entusiastas, pero todos los científicos que he consultado para este proyecto me hacen pensar de una manera un poco, quizás es un comentario un poco malicioso, pero bueno, lo voy a decir. A ver. Que la tercera cultura, en términos que la pensaba Snow, en realidad se está dando, como decía John Brockman hace unos años, por los científicos que se han abierto a la divulgación de alta calidad. Y entonces, bueno, es la versión de la tercera cultura. Yo, de todas maneras, disiento en una cosa. Creo que hay una tercera cultura europea muy potente, como gente como Michel Serres o Edgar Morin, que es otra versión de la tercera cultura, pero que los puentes entre ciencias humanas y ciencias duras tienen que tenderse cada vez más, porque es fundamental una ciudadanía ilustrada, informada, sobre los avances científicos, que por otro lado son apasionantes, pero esto, claro, debería comenzar en los colegios. Debería comenzar en los colegios todos los días. Y no es una apología de la ciencia, es una apología de cómo la ciencia también trabaja con elementos que habitualmente se asocian al arte, como es la intuición, incluso, te diría, entre comillas, la iluminación. Una qüestió per donar-li la volta, no? El que tu estàs dient ara mateix, em plantejo si un dels èxits d'aquest tipus de missions no té a veure amb la intel·ligència i el molt treball que han posat la gent de NASA en la comunicació. Realment, el que varen viure el dijous passat, com també va succeir fa uns quants anys quan va aterrar el primer Curiosity, no? I es va acunyar el terme aquest dels 7 minuts de terror, és una campanya de comunicació que és molt rellevant, que és molt interessant i que
obté la resposta de la població. ¿Teniu idea de per què? ¿Per què és tan engrescador? Permíteme decir sí. Una cosa, los anglosajones en ese sentido son extraordinarios. Uh-huh. Es que lo tienen, digamos, como en el gen cultural. Por eso han inventado, digamos, formatos que al mismo tiempo que son alta divulgación, uh-huh. desde Sagan, es decir, todavía sí. Sagan, si tú escuchas a Sagan, sigue siendo, digamos, no hay un ápice de falta de rigor y a su vez tiene encanto. Entonces yo creo que es una escuela que de la que hay que aprender, es decir, la divulgación en términos no de entertainment necesariamente, sino hacerla accesible a mayor cantidad de gente posible, porque también se pueden hacer cosas breves, con talento, y bueno, es una escuela anglosajona, es decir, es como aprender a hablar en público, sí. O convertir una historia de ciencia dura en una performance. Yeah. Certament l'estil comunicatiu i la cultura anglosaxona fa molt per aquest tipus de històries, no? De narracions, però també no ens oblidem que, clar, aquí tenim una gran pregunta, no? Una gran pregunta darrere el Perseverance, que és buscar vida a altres planetes, si existeixen els alienígenes, no? Si poden. I això és una de les coses que vol fer, per això s'ha dissenyat aquest rover, tot i que té demostradors tecnològics, no? com un petit dron, etc. I per rascar una miqueta amb aquest tema també, el Martí ha fet un altre reportatge, oi Martí, on parla sobre la història de la cerca de vida a Mart. Sí, bàsicament intentem, doncs això, no, repassar què s'ha intentat fins ara en la cerca de vida, sobretot esmentant les missions Viking de finals de la dècada dels 70, però bé, també una mica d'entendre fins a quin punt la cerca de vida ha determinat la missió, comentant, no, no, per exemple, el punt d'aterratge, el cràter G0, i bàsicament doncs això, intentar entendre com s'estan buscant aquestes evidències i què cal fer per entendre si allò és o no vida. Anem a sentir el report. Una de les principals funcions del rover Perseverance, que ha aterrat a Mart, és cercar indicis de que en un passat hi va haver vida a Mart. La nau ha aterrat al cràter G0, que segons estudis orogràfics i geogràfics va ser un llac en el que en el seu moment hi desembocava un riu. No és la primera missió que la NASA envia per cercar indicis de vida al planeta vermell. Les sondes bessones Viking el 1977 van fer diverses proves i una va donar positiu en ambdues. Però aquest positiu no era real i aquestes sondes no van trobar en cap cas vida. En aquell moment, la comunitat científica es va adonar de que no sabien buscar vida i que potser havien començat la casa per la teulada. N'hem parlat amb l'astrofísic i divulgador científic Joan Anton Català, que explica com a partir d'aquell moment es va reenfocar la manera d'estudiar el planeta i com això, a més, ens ha portat a tornar-ho a intentar ara. Aquesta plantofada d'humilitat que vam rebre segurament va fer que canviéssim l'estratègia. I l'estratègia ha estat, escolta'm, anem a intentar entendre millor les condicions passades de Mart i les actuals també, anem a enviar rovers i anem a enviar satèl·lits que estudiïn la climatologia, la meteorologia, la sismologia, les condicions, la geologia. Anem a fer la fotografia aquesta completa de Mart fins que ens atrevim, fins que més o menys la tinguem i ens atrevim d'una forma més dirigida a anar a buscar. I aquest ha arribat el moment. El Perseverance buscarà aquests indicis de vida al cràter G0, un antic llac de 47 km de diàmetre en què hi desembocava un riu i on es creu que es podrien trobar restes d'algun ésser viu microscòpic fossilitzat. Ens ho explica en Fernando Avilleira, director de disseny de missió i navegació del projecte Mars 2020. Sabemos, ¿no?, que había un lago en el interior de este cráter de unos 50 km de diámetro y además es claro y muy evidente, ¿no?, que había un río, como bien has dicho, que desembocaba dentro de este cráter, que en su momento era un lago. Incluso podemos ver estas capas, ¿no?, de sedimentación, ¿no?, esta formación delta. Y bueno, eso la verdad es que es un tesoro para los científicos. És a dir, els estudis geogràfics, geològics, meteorològics i sismològics del planeta ens han permès conèixer el suficient com per saber que hi va haver aigua líquida en un passat, que hi va haver activitat sísmica i volcànica, i amb tota aquesta informació hem pogut escollir un lloc
on començar a buscar indicis de vida. El Perseverance ha de ser, doncs, el primer de molts rovers que aterrin a Mart per cercar-hi formes de vida passada. Ho explica Joan Anton Català, astrofísic i divulgador científic. Jo m'imagino que els propers robots i rovers que s'enviaran i missions que s'enviaran cada cop seran més biòlogues, perquè anirem aprenent. Ja m'imagino quan tornem les mostres del Perseverance aquí a la Terra, amb el que aprenem d'aquestes mostres, això ens permetrà dissenyar els nous robots. Amb aquestes missions hem d'aprendre a buscar vida cada cop millor, aprenent a identificar possibles fòssils o altres tipus de rastre i aplicar aquests coneixements quan intentem anar a fer una cerca similar en altres astres. Còpia d'investigar Mart i després les missions que s'aniran a Europa, que és el satèl·lit de Júpiter, i després les que a final de dècada ja hi ha planificada per anar-se'n a Tità, satèl·lit de Saturn. És molt probable que la humanitat, a poc a poc, a mesura que anem investigant indrets del sistema solar, anem aprenent a buscar vida. Tot i això, hem de ser molt conscients de com de complicat és trobar vida. Per començar, hem d'assumir que la vida en un altre planeta s'ha format en base al carboni, com en el nostre, i que l'oxigen i l'aigua són els principals elements perquè hi hagi vida. Però la combinació d'aquests tres elements no és l'única base perquè es formi vida. És la combinació que coneixem i també una opció molt probable que involucra elements naturals molt comuns i per això, com explica l'astrofísic i divulgador Joan Anton Català, s'aposta per aquesta opció. Ho apostem tot a trobar models de vida que s'assemblin o que tinguin similituds en el nostre, simplement perquè ja ens seria difícil reconèixer-los, ja no et dic res, si fossin models de vida completament diferents. Els tindríem davant dels nassos i no els podríem identificar. El Perseverance buscarà rastre de vida a Mart. No podem tenir resultats concloents del que investigui aquest rover fins que les mostres que reculli no tornin a la Terra, cosa que passarà d'aquí uns anys. I, evidentment, és complicat trobar aquest rastre i, més encara, identificar-lo com una prova irrefutable de que en un passat hi va haver vida fora de la Terra. Però aquesta cerca havia de començar tard o d'hora i som aquí per viure. Ara et preguntaré, Miquel, sobre la cerca de vida a Mart, però abans, sentint el report, m'estaven recordant de Total Recall, no? De Desafío Total, de The Martian, més recentment, però també de l'obra d'en Wells, d'en Bradbury, del Kim Stanley Robinson. De tot això en parleu, oi, al CCCB, Juan? Com s'ha metabolitzat la Mart a la cultura? Sí, en el caso específico que estás mencionando, que son todos escritores de ciencia ficción, sí. Creo que hay una clara, está reflejado en la exposición, sobre todo en el segundo ámbito, que se llama ciencia ficción del planeta rojo. Y para sintetizar, sí, vamos desde Wells, pasando por lo que sería todas las revistas Pulp, con Edgar Ray Burroughs. Luego vamos a un momento clave después de la Segunda Guerra Mundial, que coincide con el lanzamiento de las crónicas marcianas. Pero es cierto que progresivamente, en la medida que, sobre todo, que comienza el envío de naves, la ciencia ficción se va adaptando a los nuevos descubrimientos, a los nuevos hallazgos, y evidentemente la trilogía de Robinson, que es un hito, digamos, de la ciencia ficción utópica marciana, que habla sobre la terraformación de Marte, ya tiene incluido, porque la escribió en los años 90, todo lo que en ese momento, desde los 60 hasta los 90, ya se sabía sobre Marte. Por lo tanto, la ciencia ficción evoluciona, deja atrás lo que podríamos llamar su etapa romántica y entra dentro de una etapa de ciencia ficción más dura, más verosímil. Uno de los ejemplos que has nombrado, la novela de Andy Weir, es precisamente eso, ciencia ficción verosímil, lo cual no quiere decir que a partir de los descubrimientos científicos y de lo que sabemos de Marte, en el futuro o en los próximos años, no pueda haber una ciencia ficción construida sobre elementos que son en parte verosímiles y en parte inverosímiles, porque ese es el trabajo de la ficción sobre la ciencia, ¿no? Es decir, lo interesante de la ciencia ficción a través de la historia, incluso de la protohistoria de la ciencia ficción, es que ve ciencia donde había mitos y ve mitos donde había ciencia. Aclaresme aquesta segona part. Bueno, es que el concepto que a mí me interesa mucho de ciencia ficción es que es la mitología experimental de nuestro tiempo. Hemos reemplazado, digamos, dioses y mitos por otro tipo de mitologías, la ficción en general y la literatura en general,
en ese sentido, en ese campo, los dioses no están muertos. Em sembla molt escaient que treguis aquest tema, perquè un altre dels àmbits de l'exposició té a veure amb la cultura, però de fa molt més de temps, no? Amb la cultura clàssica i el lloc que ha ocupat Mart. Ens parles una miqueta d'això? Perquè em sembla interessantíssim filar aquestes dues històries. Bueno, l'exposició, claro, és un pelín ambiciosa des del punt de vista de l'abraço conceptual, sí. Evident, i en el qual també, per supuesto, ha col·laborat Miquel ajudant-me a fer el timeline inicial, mm-hmm. Hice muchas consultas, porque en realidad estamos hablando yo lo llamo relato porque todavía, quizá Miquel nos esté de acuerdo, es un relato, que quiere decir que puede ser, aunque sea científico y haya uh-huh. pruebas y etcétera, es un relato. Los relatos de la ciencia, lo bueno de la ciencia es que cambia sus relatos. Uh-huh. Estamos dentro del relato del Big Bang estándar, 13.800 millones de años, se supone que tiene nuestro universo, a los 4.600 millones se forma el sistema solar. Y un poco, bueno, en ese momento también se forman Marte y la Tierra, y ese es el timeline con el que manejamos, que trabajamos, y nosotros en realidad venimos en los últimos segundos de eso, uh-huh. lo que sería la vida en la Tierra, el nacimiento del Homo sapiens, etcétera, etcétera. Entonces, la exposición lo que coge de manera muy muy apretada y reducida, y simplemente es una mención para que se desarrollen actividades uh-huh. paralelas y todo, es que comenzamos unos 12.000 o 14.000 años antes de Cristo, con lo que sería, no sé, el comienzo de la agricultura y Babilonia. Uh-huh. Y en Babilonia ya lo que vemos es una cuestión muy interesante, que es, por un lado, el dios, que era Nergal, que sería el dios de la guerra, que uh-huh. es el equivalente a Marte. Uh-huh. Y por otro lado, Salvatanu, que era el nombre que le daban los babilonios al planeta. Entonces ahí ya tenemos un pequeño doble juego, que es el juego embrionario entre lo que sería el mito, religión, etcétera, y ciencia, porque son los comienzos también de la astronomía. Lo curioso uh-huh. de esa situación, y que nos ayuda, digamos, son temas muy, muy interesantes, es que en ese momento la astrología es la ciencia dominante y utiliza a la astronomía o los primeros rudimentos de la astronomía como ciencia subsidiaria. La evolución a través de los siglos es a la inversa, es decir, la astrología se convierte en una pseudociencia y la que comienza, digamos, a primar es el universo mental, racionalista, tecnocientífico, y por lo tanto, digamos, avanza en esos términos. Lo interesante para mí no es tanto decir, mira, son pensamientos o formas de estructuras mentales que hemos superado. Una de las tesis, aunque arriesgada, de la exposición es que el pensamiento arcaico, el pensamiento mitológico, el pensamiento religioso, el pensamiento filosófico, el pensamiento racionalista y el pensamiento tecnocientífico están con nosotros conviviendo, aunque haya uh-huh. desde la Ilustración una hegemonía del pensamiento tecnocientífico. Uh-huh. Y que todos esos estadios de la conciencia no es que hayan sido superados, sino que conviven dentro de nosotros. Miquel, i com ho reps tot això, tu? Des del punt de vista del científic, participar en aquesta exposició, ho dic perquè crec que té molt de mèrit algunes de les coses que està dient el Juan, no? De quines de les coses que ara donem per segures o pràcticament segures científicament sobre Mart resoldrem dintre d'una dècada que resulta que no, que mai hi va haver vida, tot i que això és difícil de provar, no? L'absència de prova. Però quines coses estan més a prop de la mitologia? Bé, realment, com comentaves i com estem veient de tot el que explica el Juan, l'exposició, no? És provocadora en el sentit de que juga amb aquesta intersecció entre la ciència, amb l'art, la literatura, sí. I aleshores doncs no es queda simplement amb una exposició que podria estar en un museu de la ciència, en què explica totes aquestes característiques més físiques, inclús la tecnologia que hem fet servir per explorar Mart, sinó que indaga en totes aquestes històries relacionades amb la mitologia, amb l'evolució de la visió de Mart de la humanitat. I a mi això
Podríem pensar que una persona que ve del rang de la ciència com jo, doncs li pot provocar una espècie de petit conflicte, però en realitat no és així. Jo sóc una persona que treballo en la ciència, crec en el mètode científic com una manera d'avançar en el coneixement, però també entenc moltíssim del que estava explicant ara el Juan, i de fet en això a vegades estic una mica en desacord amb grans corrents, diguem, de la divulgació científica que tenen una aversió brutal en tot el que es considera una pseudociència, no? Jo en aquest sentit, evidentment, soc totalment contrari i batallaré molt tota pseudociència que pugui fer que algú doncs es posi en risc perquè deixi de prendre un tractament mèdic per prendre's unes herbetes que teòricament el curaran, però en canvi, tot i que no, jo mai em miraré l'horòscop per veure com estic, entenc, perquè a més tinc molta gent al meu voltant que és sensible a aquesta mitologia i a aquesta manera de pensar, que hi ha gent que busca, no? M'ha agradat molt com ho ha definit el Juan, no? Un pensamiento quasi, creo que has dicho, Juan, arcaico, no? Aquesta cosa que tenim tan arrelada de buscar signes i de buscar respostes en coses que estan fora, i al final, doncs, el cel, i no només el cel, sinó hi ha gent que llegeix el futur en les tasses, en els pozos de les tasses de te. Evidentment, jo no ho faré, però no soc... A mi no em posa els pèls de punta, això, i ho entenc perfectament. Entenc cada més que hi ha una certa bellesa també, inclús intel·lectual, en aquest tipus de búsquedes, i crec que és molt humà buscar respostes. Els que tenim coneixement científic tendim sempre a buscar aquesta resposta des d'aquest mètode més racional, però hi ha moltíssima gent que és que no ho necessita, i de fet doncs se sent molt a gust intentant trobar signes i senyals en altres coses, i em sembla molt bé. És el que ha passat des de l'origen de la humanitat, i com diu el Juan, hem anat sumant diferents maneres d'interpretar la realitat, però no les hem anat sumant per eliminar les anteriors. Sí, eliminant, no, és una sensibilitat més. Exacte, inclús jo, que faig servir la ciència en el meu dia a dia, no puc evitar reconèixer que en certs moments doncs tinc sensacions d'aquestes de sí, que són totalment acientífiques, i inclús doncs, i menys mal, menys mal. Sí. Jo crec que si no serien tots robots. Escolteu, us vull llançar una pregunta. A mi, fixa't, la cosa que a mi em fa pensar molt sobre on està la mitologia, on està la ciència, etc., és, en el fons, es diu que una de les principals missions del Perseverance, i en general de l'exploració del planeta veí, és cercar proves de vida. La pregunta en si mateixa no deixa de ser interessant, perquè per què que tenim aquesta obsessió? Perquè en termes científics sabem que si trobem quelcom a Mart no seran girafes marcianes, sinó seran possiblement signatures bioquímiques que amb probabilitat podrien indicar, és a dir, és una cosa molt indirecta, i si més no estem completament obsessionats i engrescats per la idea. Quin és el poder de trobar vida fora de la Terra, Juan? Yo creo que aquí, digamos, mi pensamiento es un poco excéntrico en este aspecto. Yo siempre fui un convencido. Yo recuerdo que había leído un libro de Carlos Barsavsky hace mucho tiempo, no sé, tendría 12 años. Claro, y era tan evidente el razonamiento desde el punto de vista científico. Si es por probabilidades, si somos conscientes de las magnitudes del universo en el que estamos y de la naturaleza del universo en el que estamos, de acuerdo a lo que la propia cosmología nos está diciendo, es absurdo hacerse la pregunta. Claro que hay vida, porque si no sería lo de Sagan. Sería, sí. ¿Por qué yo, no? No, sería... es muy bueno lo que dijo Sagan. Sagan tenía unas frases lapidarias en ese sentido. Si fuéramos solamente nosotros, sería una terrible pérdida de espacio. No se puede haber, digamos... a mí me fascina eso, es decir, yo creo que estamos dentro de la fascinación de este cambio de escala, que es a nivel cosmológico, y el cambio de escala que también significa pensarnos en términos geológicos. Pero desde el punto de vista de... es posible que no se encuentre vida en el sistema solar, pero en lo que llaman islas de vida, posiblemente distanciadas a partir de millones y millones de kilómetros y todo, con todos los planetas que ya se descubrieron que pueden ser similares a la Tierra, ¿por qué vamos a pensar que seríamos una excepción? Es decir, lo que pasa es que entramos dentro de ese tipo de conciencia que a la hora de la verdad es la relación, es decir, bueno, miraron al cielo. Es que mirar al cielo por primera vez, los primeros agricultores para guiarse, para crear el excedente, crear la agricultura,
estaba directamente vinculada a la Tierra. Es decir, no hay agricultura sin astronomía. Totalmente. Por ejemplo, ¿no? Entonces, yo no tengo ninguna duda de que hay vida en el universo. Otra cosa es que haya vida dentro del sistema. Y otra cosa es, sí, que me parece muy interesante. Claro, hace 10 o 15 años se descubren y se empiezan a estudiar. Mm. Tú corrígeme, Miquel, que sabes más. Pero todo el tema de los extremófilos. Claro, sí. Antes no se pensaba que existían microorganismos que eran capaces de vivir bajo temperaturas tremendas. Ajá. O como un río tinto que de pronto están en aguas hipertóxicas. Entonces, claro, es también el tipo de forma de vida que estamos buscando. Claramente lo dijeron uno de los científicos que ha participado. Porque una de las cosas que también dentro de mi conocimiento amateur de todo, claro, el carbono es el que forma cadenas y por lo tanto estamos buscando vidas a partir del carbono. Porque sabe Mara, sí. El silicio, ¿no, Miguel? Mm-hmm. Puede ser que forme cadenas también. Mm-hmm. O no. Sí, claro, se está especulando mucho sobre qué otras sustancias químicas, qué otros, mm-hmm, qué otras compuestos podrían emular, digamos, el papel del agua, que nosotros lo consideramos fundamental, y el papel del carbono. Mm-hmm. Y evidentemente hay alternativas. Podríamos pensar en silicio, podríamos pensar en vida también basada en otro tipo de compuestos químicos. Pero bueno, al final es lo que decíamos, ¿no? Si ya nos cuesta un poquito la idea de encontrar lo que tenemos aquí, imagínate si pensamos. A mí, respecto a eso que decías de las islas de vida, me gusta mucho una reflexión o, bueno, una pequeña viñeta que vi hace tiempo por internet, que básicamente una persona le preguntaba a otra: ¿estamos solos en el universo? Y entonces la respuesta le decía sí. Y entonces la primera persona contestaba: pero entonces, ya, ¿qué pasa? ¿No hay vida en ningún sitio? Y entonces la respuesta que le da es: sí, sí, hay mucha vida en el universo, pero es que ellos también están solos. O sea, aquí la gran reflexión es esa, ¿no? Nosotros probablemente no vamos a encontrar vida fácilmente, claro, porque no la encontraremos, claro, en el sistema solar. Y si hay, claro, incluso estamos hablando ya no de vida microscópica, sino de civilizaciones que sean capaces, claro, de comunicarse cada con nosotros. Es difícil, ¿no? Claro, pueden estar, claro, tan lejos que es impossible. Això em recorda, ja que parlàvem abans de ciència-ficció, també una altra trilogia, potser més contemporània, que és la de Xi Jinping, del problema dels tres cossos i un gran debat. És maravillosa, però no la he leído. Sí, me han hablado muy bien. És una recomanació forta, precisament per aquest tipus de... Té un nivell filosòfic molt interessant a moments. Però no em vull perdre a la filosofia, perquè ara estàvem parlant, no?, de trobar vida a altres civilitzacions, però no vull que oblidem que, de la mateixa manera que les exploracions transoceàniques de fa uns segles tenien al darrere forts interessos comercials també, no?, que les feien sostenibles, hi ha quelcom semblant, no?, que succeeix avui a l'exploració planetària. Hi ha una barreja de diplomàcia, de vegades nacionalisme, diners també, i potser res encapsuli millor aquestes idees que la fita d'establir una colònia a Mart, potser per minar, no?, i fer una permanent presència humana allà. En Martí ha explorat aquesta idea en un reportatge també, oi, Martí? Sí, efectivament, hem bàsicament plantejat, no?, quines motivacions hi pot haver per establir una colònia a Mart, i també a la vegada preguntar-nos quines complicacions poden convertir això en un repte i què necessitem per poder-ho fer tècnicament, cosa que ara mateix no es pot, perquè ni tan sols hem trepitjat el planeta. Establir-nos a Mart és un pas amb el que hem especulat de manera més o menys seriosa des de fa molts anys. Més enllà de les pel·lícules en les que pugueu pensar, la realitat és que des de la comunitat científica es veu Mart com un subjecte d'estudi científic per entendre millor el nostre planeta. I només per aquesta raó ja valdria la pena tenir-hi una base en la que hi hagi gent de manera constant. Però és que, a més de tenir aquesta base d'estudi científic, també és un molt bon punt de sortida per explorar el sistema solar i també un espai molt interessant per extreure recursos minerals. Sobre aquesta primera idea, la d'entendre el nostre planeta gràcies a l'estudi de Mart, en parla el doctor en astrofísica i investigador en ciències planetàries, Jorge Pla García.
para entender mejor cómo funciona nuestro planeta, nuestra propia Tierra, en ciencia siempre necesitamos un sujeto de control y no tenemos otra Tierra con la que comparar. Los planetas más similares podrían ser Venus y Marte, y cuanto más los estudiamos y más comprendemos sobre ellos, más entendemos sobre nuestro propio planeta, cómo se formó y cómo estos tres planetas tuvieron una evolución a lo largo de su historia tan diferente, habiendo tenido un origen común. Un exemple és que a Mart es pot estudiar què li passa a l'atmosfera d'un planeta si aquest perd el seu camp magnètic. Així ho explica l'astrofísic i divulgador científic Joan Anton Català. Els planetes creen camp magnètic a partir de que el seu interior està fos, és metàl·lic i fos per l'escalfor, giren i això crea un efecte dinamo. Doncs Mart, al ser més petit, s'hauria refredat al seu interior. És possible que tingui un interior metàl·lic, però ja sòlid, ja no fluid, i això impedeix que funcioni una dinamo. No té camp magnètic, absolutament pèrdua d'atmosfera. Un cop no tens l'escut magnètic que et protegeix, el vent solar estripa l'atmosfera. Joan Anton Català també explica com el planeta vermell reuneix condicions molt interessants per, a llarg termini, convertir-se en una base de llançament per explorar la resta del sistema solar. En aquest cas, això sí, estem parlant d'un futur més llunyà. Té un tema de l'exploració de l'espai. Excel·lent base per enlairar des d'allà les missions següents que aniran a explorar els confins del sistema solar, perquè té la tercera part de gravetat de la Terra, vol dir menys despesa de combustible, màquines més pesades que a la Terra no podríem enlairar, que allà podrem enlairar. Per tant, també té tot el sentit del món. També des del punt de vista econòmic i industrial, establir-se a Mart pot ser un punt d'interès. L'extracció de recursos del planeta vermell podria ser una oportunitat de negoci per a moltes empreses. Ha de ser ric en minerals, els mateixos minerals que existeixen aquí. Per tant, des d'un punt de vista d'explotació de minerals que a la Terra puguin ser escassos, pot ser molt interessant. Té una tercera part de la gravetat de la Terra, la qual cosa fa que una màquina en allà amb molt menys esforç, i màquina inclou l'home, inclou qualsevol màquina, amb menys esforç pugui fer el mateix treball, per entendre'ns, i es puguin fer d'una forma més barata determinades explotacions de minerals, etc. Però més enllà de les raons que es puguin esgrimir per establir-se a Mart, primer de tot s'ha de garantir la sostenibilitat de la colònia. Abans de poder passar-hi períodes perllongats de temps per dur a terme aquestes activitats d'investigació, mineria i fins i tot arribar a tenir una base de llançament de naus espacials, caldrà que es pugui subministrar suficient oxigen a la base, que hi hagi aliment, aigua, electricitat, calefacció. Bé, ja us podeu imaginar el que necessitem tots els éssers humans per viure, perquè les persones que hi visquin hi han de poder sobreviure. Caldrà disposar, doncs, de combustible i fonts d'energia per fer funcionar tota la maquinària necessària per dur a terme l'activitat, i hi ha moltes altres qüestions que caldria resoldre. Si fa uns mesos parlàvem de la possibilitat d'establir-se a la Lluna com una realitat que encara queda lluny, la d'establir-se a Mart encara ho és més. Sigui com sigui, sembla que aquest dia, encara que no sapiguem quan serà, està a punt d'arribar. M'agradaria preguntar-te, Miquel, si et creus als plans de l'Elon Musk de portar humans a Mart dintre de molt poc. Sé que és un tema gran per obrir, ara que ens queden pocs minuts de programa, però com ho veus? Serem una civilització, com a mínim, del sistema solar? Bé, estic totalment segur, no tinc cap mena de dubte, de que serem una civilització multiplanetària i de que en un segle o potser una mica més, Mart estarà permanentment habitat per l'ésser humà. Els plans de l'Elon Musk sempre són molt optimistes, però és que ell ja ho fa així, perquè és una manera d'emputxar, però l'Elon Musk està demostrant que quan diu que farà una cosa... Ho diu i ho fa, eh? Ho fa més tard, però ho fa. I en aquest sentit, bueno, aquest reportatge que estàveu fent encaixa moltíssim amb un projecte que he estat portant a terme amb investigadors d'aquí de Catalunya, amb el Guillem Anglada, per exemple, i amb gent de tot el món, que el que hem fet és, bàsicament, fer un exercici de disseny de com seria una ciutat a Mart que pogués tenir a 1 milió de persones i que poguessin viure la gent allà d'una manera totalment sostenible. La ciutat es diu Nua, de fet, va sortir força a premsa perquè vam estar en un concurs internacional, i vam fer un treball molt, molt, molt potent estudiant quins recursos es necessitarien, de quina manera es podria viure, però, a més, també
parlant, també pensant en el model social, el model econòmic, el model polític, i va ser un exercici molt interessant. I realment els números, al final, després de donar-li moltes voltes i tirar moltes vegades, doncs vam tenir l'agradable sorpresa que els números quadren. Realment és possible viure a Mart, és possible no només fer una petita colònia per fer ciència, sinó viure allà permanentment, i jo crec que és el futur. Jo crec que després de les primeres missions que enviarem en unes dècades, que realment seran només astronautes que aniran allà a passar uns mesos i tornaran, una mica com el que van fer a les missions Apollo, però amb més temps, realment es anirà consolidant unes bases que ja seran unes bases realment que estiguin sempre habitades, i d'aquí començaran a sortir ciutats. Estic seguríssim que serà així. Sí, Juan, tu penses, jo ara quan sentia el Miquel pensava en un altre producte de ciència-ficció, The Expanse, i pensava, si no solucionem primer els problemes que tenim de convivència i polítiques aquí, podem expandir-nos en un altre planeta? Com afectaria això la cultura? Yo creo que, bueno, cada uno de estos temas tiene muchas ramificaciones. Sí, para una hora de programa, cada uno lo sé, ¿eh? Es todo muy apasionante. Por cierto, que NUWA y el proyecto está en la exposición, está dentro de la parte final de la exposición, que es Futuros Posibles, sí. Y además Miquel y Guillem harán, digamos, una explicación mucho más detallada en un espacio complementario a la exposición que se llama Estación Ares. Por lo tanto, invito a todos los que quieran realmente profundizar en el maravilloso proyecto visionario de NUWA, que, bueno, está, digamos, programado como actividad paralela, aparte de estar en Futuros Posibles. Yo creo que primero, evidentemente, irán los científicos. Después, inevitablemente, es como la serie de Netflix, irán las corporaciones. O irán juntos. Es una empresa demasiado cara y compleja como para que no suceda. Aquí lo que abre, uno de los múltiples temas que abre, es el tema de lo que sería comenzar a pensar. Todavía no lo tenemos ni siquiera para la Tierra, era lo que decía Flammarion, es decir, bueno, seguramente los marcianos, porque él pensaba que había marcianos, Flammarion, un astrónomo a principios del siglo pasado, y serán seguramente superiores, porque aquí no nos hemos puesto de acuerdo ni en los meridianos, ni en la hora, ni nada. Por lo tanto, seguramente si hay una civilización, serán superiores. En relación al espacio, uno de los grandes debates de fondo, que son jurídicos, geopolíticos, etcétera, es toda la cuestión de la legislación, o lo que podríamos llamar los comienzos de los tratados cosmológicos del sistema planetario, es decir, cuestiones de soberanía, quién llega, etcétera, etcétera. La serie Netflix, pese a todo, donde participan los Musk, etcétera, bueno, Caleb Stanley Robinson, que es una docuficción, bueno, plantea, primero llegan, digamos, la nobleza de los científicos que van a explorar, pero después llegan las multinacionales. ¿Y de quién es ese? Y como no hay legislación, se plantan en cualquier lugar del territorio. Entonces, claro que es apasionante pensar que si vamos a comenzar digamos, prototipos de nuevas formas o semillas de nuevas formas de expandirnos en el sistema, deberíamos arreglar nuestros asuntos aquí. La paradoja de todo esto es que a mí me fascina lo del Perseverance, porque detrás hay miles de personas, digamos, de distintos países, etcétera, haciendo posible una hazaña de esas dimensiones. Y al mismo tiempo, la paradoja de que aquí, en el planeta Tierra, bueno, las cosas están muy, muy, muy complicadas. Sí, sembla que la cultura acadèmica i científica obliga a col·laborar i obliga a arbitrar la veritat, una veritat sempre temporal, no? Pendent de canvi i de revisió, i això és una cosa que sembla que és molt, molt sana. Però és un exemple de lo que volvíamos a la frase de Sagan, de cooperació. O és una cooperativa a través de la generació, no? El treball científic. El que em queda clar és que aquí hem encetat alguns temes que tenim que continuar en futurs programes. Per avui ens quedem ja sense temps. Ha estat un absolut luxe. Juan Insua, director del CCCC Lab i comissari de l'exposició sobre Mart, que engega aquest dia 25 de febrer allà. Interessantíssima. Miquel Sureda, moltíssimes gràcies. Físic, doctor en enginyeria aeroespacial, professor i investigador de la UPC i també protagonista d'aquesta exposició. I Martí Francàs, moltes gràcies a tots. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Col·locar el Perseverance a Mart és una altra pas que demostra del que som capaços com a espècie. La investigació del planeta veí és una etapa necessària perquè, eventualment, la humanitat s'expandeixi més enllà del planeta que ens va veure néixer.
abans, però, haurem de resoldre els conflictes ambientals i polítics que, ara per ara, fan d'aquesta aventura interplanetària poc més que un relat de ciència-ficció. Després del col·lapse som Jordi Vila, Martí Francàs, Ferran Grau i Alejandra Sánchez, Cristina Brunya a la producció, Àngel Garcia a la tècnica i codirigint la Samantha Villar i qui us parla, en Lluís Quevedo.